I aquestes imatges són d'una intervenció policial a Brussel·les contra una macrofesta il·legal. Unes 2.000 persones s'havien reunit en un parc incomplint les restriccions sanitàries. Tot es va organitzar per les xarxes socials. Dies abans, els responsables havien avisat que la convocatòria era una broma de dia 1 d'abril, quan en alguns països és tradició fer innocentades. Però molts s'hi van presentar igualment. Alguns es van enfrontar amb la policia, que va emprar gas lacrimogen i canons d'aigua.